4. Televisió en streaming. Presenta... amb la col·laboració de The New Wild Geese Sabadell. La penúltima i cap a casa. Un programa amb Jordi Bussoms i Xivi Valls. Bona nit, benvinguts de nou a la penúltima amb Jordi Bussoms. Com estem? Fa una setmana que no ens veiem, què us expliqueu? Bé, estem bé, no? Suposo que tothom està bé. Home. Jo no preguntaré a tots els espectadors perquè són molts. Un per un ens cansaríem, Hi ha veritat? molta feina. Però bueno, que ho deixin escrit. Com esteu? Escriviu, que tenim ganes d'escoltar-vos, bueno, de llegir-vos. Saps que ningú ho comentarà, no? Ja. Sempre reclamem comentaris i qui ens comenta? Bueno, de És el tant en segon grup que no tant comenta tenim el Popov, El Cristo, que ens comenta, tenim a la... la Maria Antònia. Home, la Maria Antònia, que a més ens veu en directe. Sí, és veritat. L'altre dia es va passar per al directe que fem a Twitch. És veritat. O sigui que, ojo, I era tard, jo pensava que aquesta dona estaria, bueno... estaria fent ganxillo i va dir: escolta, entre bufanda groga i bufanda groga, fico aquests Mossos. Pobrets. I tu què, Jordi? Tot bé? Bé, molt cansat. Cansat, no? Bueno, Sí, és dura, la vida és molt dura. és que avui ha sigut un dia dur per mi també. No sé per què. No ho expliquis. No ho explico? No, doncs mira, ara ho explico. És censurable, això. No, home, no, que no he fet res de l'altre món. Oh. No, home, no, només... Tanto, No, home, no, tu què creus que he fet, nen? Jo només m'he llevat molt Jo d'hora. sé avui. coses sospitoses, sempre. Tu sospites sempre, Jo sospito sempre. però jo no faig res de l'altre món, Bueno, Vull dir, a part de gravar això, en la resta sóc normal. Bueno, s'intenta. s'intenta. Ai, què els expliquem als espectadors avui? Tenim una queixa... Una queixa de les xarxes socials. Sí. L'hem fet altres vegades, perquè estem molt Sí, però és que és la enfadats tercera amb aquest vegada. tema i és frustrant. Jo és que no ho entenc. Mira, els posem en Puc comprendre, això. antecedents. No té sentit. Vam crear una compte d'Instagram que es deia 4TV. La primera es deia 4TV, sí. I estàvem molt contents, però ens la van cancel·lar. Sí, perquè vam pensar que, mira, potser sí que tenia molta semblança en 4, la 4, Sí. el canal aquest espanyol, Llavors vam voler ser més sutils, vam ficar 4TVS. perquè eren streaming. Clar, com que som 4 televisió en streaming, vam dir, doncs, Fiquem fiquem una la S. Per què no? Com hem fet en les altres xarxes socials, Sí. les quals ja estan sortint per aquí sota, que són en les que ens podeu seguir. I ningú s'ha queixat mai, no hem tingut mai cap problema, Oi que no? res. Doncs ens la van cancel·lar un altre cop, Sí. i no pot ser. I en va fer un altre, perquè són molt insistents. Són I vam dir, quadrats, ara tossuts. ja que sigui totalment diferent. I van ficar el palito, la B baixa, O sigui, la Televisió I, en streaming. la B baixa i televisió streaming. què va passar? Doncs avui ens hem adonat que ens l'han tornat a cancel·lar. O sigui, jo no sé què estem fent. Jo crec que hi ha algú que s'entreté a denunciar el nostre canal. T'ho dic de debò. A veure si és el Francesc Frank. Ara, l'hem criticat alguna vegada, Francesc Frank. Vull dir, Francesc Frank 36, que és un espectador que molt amablement ens va comentar en el segon programa. No crec que sigui ell, t'ho dic de debò que no crec que sigui ell, perquè sóc jo que vaig crear ell. Vull dir, no Ja, sí. pot ser ell. No, ell no pot ser. No pot ser ell. Però jo Però què sé, sí no que- sé, és que no entenc el que està passant, Vull dir, totes les altres xarxes socials que heu vist aquí sota són 4 TVS, tant a Twitter, on més? A YouTube, Anchor, a Spotify, a l'Ivox, estem també. a l'Ivox, però no. Al TikTok estem també. TikTok encara no hem pogut ficar la S perquè com que Ah, no no me'n tinc recordo de la contrasenya, Però, no puc entrar és un problema. i com que no vaig validar el correu electrònic, És una no la puc recuperar. Sí, Però bueno, són coses que passen. no tenia previst això. Passa quan fas les comptes, saps? Quan et registres, doncs com et registres, vull dir... Bueno, però no ens desviem del tema. Parlant del tema. Anem a l'idea. Anem pel tema. Anem pel tema. Com que cada setmana tenim un tema que sabeu que tractem a profunditat, Bueno, sempre... un dia sí. Hi ha hagut dies millors que altres. De què parlarem avui, Jordi? Avui Presenta el d'un- tema. No sé com definir-ho, perquè tampoc és un animal, però sí que és un animal. Jo crec que és un animal. Això ho està com- podrem està com debatir, limbo, ho podem debatir després, si vols. Sí, Ah. evidentment. Però jo crec que és un animal. N'has vist mai cap al zoo? Jo no n'he vist mai cap al zoo.
És que no hi vaig al zoo. No entenen. No hi vaig al zoo. Jo des que el dia que va morir Floquet de Neu que no vaig tornar a entrar al zoo de Barcelona. Bé, si no hi ha el senyor Floquet, jo no vull anar. Compte, que potser fa els mateixos anys, Que deu fer... Com va morir el Floquet de Neu? Jo devia tenir... Podeu tenir 10 anys, Quan va morir? Més, no? Fa temps que moria. Fa molt, jo és que l'últim cop que vaig anar potser tenia 10 anys. Jo crec que encara m'anava a Montilla, algun d'aquests, No me'n recordo del Montilla Bueno, ja ballant. Només me'n recordo d'ell ballant. No, Montilla ballant, no. Sí, no? No, el cavall és l'Iceta. Ah, hòstia, l'Iceta, sí, el El Penseta. cavall de Queen. És veritat. És petitó. Però com que són de la mateixa d'allò... Sí, però Montilla no l'he vist mai més. Montilla era el que no sabia parlar. Era el Dàduc i... Sí, És el que parlava així com una miqueta catanyol. sí, que hi havia el Sergi Mas de Polònia que l'imitava i no sabies mai quin era quin. O sigui, era el Sergi Mas o si era Montilla. Sí, ara hi caic. És que fa molts anys, això. Fa molts anys. Fa molts anys. Bueno, encara no hem dit del tema. Joves. I si seguim així, doncs... No, hem de dir el tema, que tenim feina. No direm el tema fins que pleguem. Avui parlem dels unicorns. Els unicorns. Magnífic animal. Per mi és un animal. Ja t'ho dic ara. Sí, estem... Podem estar d'acord. És que... Hi ha algú que em fa dubtar. I és que facin sèries d'ells. I això em fa dubtar. Em pensava que eren les ales que et feia dubtar. No, els unicorns no tenen ales. No tenen ales? No, aquests són els Pegasos. I però el Pegaso no és un unicorn? No, el Pegaso no té cuerno. Banya. Ui, pues per tota la vida enganyat jo, Jo quan O imaginava un confós, unicorn o confós. No, l'unicorn és un cavall... I les aletes. No, les aletes no. No té ales, l'unicorn? No. No vola? No. Quina decepció. I per què tant unicorn? Si és una merda cosa amb una banya només. Home, a veure... Si no pot volar, quina gràcia té un unicorn? Et sembla poc? Sí. No sé, a mi em sembla molt maco un La unicorn. banya no li serveix de res, però les ales sí que li Home, serveixen. no li serveix de res. No. Que et vingui de cara, a veure què et fot. Però ja si ve un cavall de cara, ja fa mal. Pues imagina si el sobre et punxa. Bueno, si té ales sí que intimida. O si té ales... Surt volant i se'n va. Home, si se'n va no intimida, se'n va. Collons, però si em ve per sobre, es caga sobre, tio. Les merdes que fan els cavalls, tio. Bueno, Cada vegada que mig al bosc, que fan make-up les merdes que fan els cavalls, són merdes home, sí, horroroses. són troncs, te n'has adonat? Bueno, no, per troncs el que caguen els elefants, però no entrem en aquest tema, sisplau. No, i escatologia no en podem parlar. No, És un home, dels sí que temes- podem. No, van dir que no escatologia, no política. No, a veure, vam dir que justament al ser catalans hem de poder parlar d'escatologia. Bueno, Home, els catalans només parlem de merda... i de menjar. Bueno, no ens desviem del tema. Vale, unicorns. Unicorns. I si abans de seguir parlant d'unicorns expliquem que avui és un dia especial, Sí, perquè, fixa't, que hi ha moltes cadires. hi ha com molt espai avui, estem com lluny de la càmera, ei, sempre estem... Però m'agrada més aquest pla que els altres. Crec que ho seguirem fent així, amb amplitud. Bueno, quan siguem tots de sols serà com molt... No? Vull dir, que sempre se'm veu aquí davant, saps? I dic, hòstia, és que se'm veuen hasta les arrugues, tio. Però no les arrugues, sí. I llavors es nota que tinc els que tinc. No, no preocupis per això. Oh, sí que em preocupo, sí que em Bueno, va. preocupo. Les fans... Sí. Se'ns farà tard, se'ns farà tard. Se'ns farà llarg. Se'ns farà llarg. Sí, és veritat. Va, no, anem bé de temps, anem bé de temps. Avui tindrem convidats en plural. De luxe, De luxe, a més. com sempre, és de luxe. Home, sí. No faré crítiques als meus convidats. No, sempre hem tingut convidats de luxe, però és que avui el que és especial és que en són dos. Sí, avui tenim... En lloc d'un, en tenim dos. I una altra cosa especial és que, curiosament, si la setmana passada vam tenir convidat i la setmana que ve tindrem convidat, què vol dir? Que no em podem tres seguits en convidats. Exacte. Però la setmana passada no teníem convidat. Sí. Ah, sí, és veritat, la Marta. Clar, va venir la Marta. I l'altra setmana no Clar. teníem convidat, però va ser com si tinguéssim convidat. Era el dia que hi havia en Pol, que en Pol estava aquí pràcticament tot el programa. Però això va ser l'anterior de la Marta. Sí, per això va ser com... Va ser l'aniversari. Sí, però no teníem convidat en teoria. No. Però va ser com si tinguéssim convidat. Home, a veure, és que el Pol comença a ser un fixe. No li van posar cadira, però una mica. S'està intentant guanyar el seu lloc de treball, el guionista becari, Sí, no. perquè no cobrarà. La prima de Nadal no se la guanyarà. No, bueno, home, no. Bueno, va. Ah, és veritat, que ens desviem. L'ho dit, que tenim dos convidats avui, com a forma excepcional, i a més, és el segon programa seguit amb convidats, per tant encara és més excepcional tot. Meravellós. I... Ai, que em quedo afònic ja. Sabíeu que es queda fònic sempre? Saps per què és, no? L'aire condicionat. Pues la veritat és que sí. Ara la pago, Però és que és falta d'aquesta. Ah, no, això... Més culpa, això, no et preocupis. Fora aire condicionat. Ja tenies el mando a punt, perquè sabies que em queixaria. Home,
Home, Ostres, són ho ja, coneixes molt bé, home, ja són uns quants programes, 12, concretament. 12. Sempre em queixo de la calor que fa tot arreu i aquí em queixo del fred. És veritat. Tu sempre tens fred aquí, sigui l'època que sigui. I la resta de llocs tinc calor sempre. Bueno, això vol dir que a l'estiu hi ha una refrigeració molt bona i a l'hivern falla una miqueta. Bé, el que dèiem, Sí. que total, que dos convidats que us els presentem ara, que ara pujaran aquí amb nosaltres, seuran en aquesta taula especial que hem fet avui una miqueta més gran de lo habitual, vale? I ens explicaran què fan, perquè com a bona gent fan coses i avui ens les explicaran. Amb vosaltres, senyors i senyores, Anna Marín i David Garnacho. No sé lo de brindis, Ostres, ens ho hem deixat, és veritat, que la secció té un nom. Ostres. Bueno, no et preocupis, ho fem ara perquè total, ara ho entendreu, nosaltres... Ostres, quin goig que fa, Què era això, Quin goig que fa, això ja sembla sèrio, Home, això Sembla un programa de ràdio, programa de debò. Sí. La ràdio tenia com uns auriculars molt gordos. Sí, bueno, faltaria això, no? Potser. Properament ens els posarem. Que després Sí. no sents res i te'ls has d'anar pujant. Sí, no, tampoc i ho a vegades enxufa- no saps no. on està el botó i... No m'enxufrem enlloc, només El fas veure que els portes, ja Exacte, està. fas veure i ja està. Veure, ja està. La secció es diu, nosaltres la presentem i es diu Un brindis amb, Ah, mira. vale? Perquè clar, nosaltres el que fem és la penúltima. I llavors anem a presentar-ho bé. Llavors no ficaré el cartellet de la secció abans, quedarà tot cop sucillo, només ficaré un aplaudiment i prou, i ara fiquem el cartellet, què et sembla? Perfecte. Doncs endavant la secció Un brindis amb Anna Marín i David Garnacho. No us preocupeu, que tot i que ha semblat un silenci molt llarg, I aplaudiments i tot. Ah, ja aplaudim. nosaltres tenim aplaudiments en l'aula. Gràcies, público. Sí, és que som... Pressupost no, però recursos... Però recursos també. Sí. Llavors ja està. Què tal? Com estem? Què és això de venir a aquestes hores a fer una entrevista? Què us sembla? Bueno, no sé, com ens has dit abans, nosaltres vivim aquí ja quasi una mica, vull dir que Sí. som de la fauna... Sí, de fet estem avui aquí perquè no vam poder estar un altre dia, però, bueno, no sé, és que aquesta pràcticament és la nostra segona casa, amb la qual cosa... Jo tercera, Eh? La meva... He dit la segona. Tercera, Sí, sí. he dit la segona casa. És que tenim una tercera casa que després, bona si senyal. voleu... Bueno, està bé, vull dir... Bona senyal. Bueno, segona, tercera, és igual. Està bé, teniu la primera casa, la segona residència i el bar. I el bar. Va, és que... Sí. Aquesta vida s'ha de tenir de tot. Perfecte. Bé, doncs benvinguts, senyors. Gràcies. Merci per haver vingut, per tenir la paciència Us ho d'esperar agraïm molt. a que arribi l'hora de fer el programa, Sí, perquè, clar, perquè com ja sabeu, tot i que a vegades us mentim, ho farem a les 3 del migdia, això. efectivament. I per tant, Migdia. han hagut d'esperar, mira, van venir ahir a la nit, es van fer una copa, i els hem tingut aquí asseguts fins a les 3 del migdia per fer el programa. I no els hi han donat ni esmorzar ni dinar. Ah, no, és que no hi ha pressupost. Estan en dejuni i ja està. O sigui, els he demanat uns fruits secs i ni No, ni això. això, ni això. No, aquí no n'hi ha de fruits secs. Molt trist, això. Bueno, va, anem a per l'entrevista, que és lo important, i a més, la primera pregunta és Molt important. no només obligada, l'estan esperant tots els nostres espectadors, i, bueno, què opineu dels unicorns? A mi m'ha agradat molt. Que sí? Sí, jo crec que sí. Jo estic molt a favor dels unicorns. Home, jo unicorns, a part de que no n'he vist mai cap, Oh. amb el qual no... Com? Perdona? No, No n'has vist mai cap? Jo no n'he vist mai cap, amb el qual no puc demostrar la seva existència, però bueno, com a animal fantasiós està Està bé, no? Està bé. És una bona creació, està bé. Està ben pensat. Seguint una miqueta amb el que deies tu abans, que no volen i no sé què, no sé quantos, els que volen es diuen Pegasus. Sí, no, ja. No sé si, A veure, sí. si això Jo ho crec que teniu teniu un apuntat, creuament entre Jo estava molt convençut. Pegasus, unicorns i el Pequeño Pony. Jo crec que se us ha creuat. Però... Hòstia, és Bueno, veritat. Sí, jo estava- perquè el jo Pequeño Pony estic tenia... ben diferenciats, eh? Vull dir, Sí, no, però més bé. jo els conec, jo ho tinc clar perquè jo de petit mirava... Depens d'una generació on ho tens diferenciat. Vinc d'una generació que el Pequeño Pony era diferent, Exacte. i jo mirava molt una sèrie de televisió que es deia Caballeros del Zodiaco, Ai, això ho havia vist també. Sensei en japonès, i el protagonista és Pegaso. Ah, coi. Però tenia un cavall que volava.
plan, bueno, ben fet. no tenia un cavall perquè era un cavaller que anava amb armadura, ell representava la constel·lació de Pegaso, Ah, vale? I quan aconsegueix l'armadura d'or representa a Sagitario. Curiosament també el meu horòscop. Caballeros del Zodíaco. vale, per això t'agradava, no? Bueno, és que l'animació japonesa sempre m'ha acompanyat des de petit. Vaig començar amb Heidi. Ah, jo Un també, mite. Jo vaig fer de senyoreta Rottenmeier en una versió en teatre. veritat. Oh, Ja. ara parlarem dels vostres oficis, hobbies i tal. Estàvem parlant d'unicorns, que és molt important per nosaltres, Sí. perquè nosaltres sempre ens regim estrictament per al tema en el que tractem, Sempre. és mentida. No ens desviem mai del tema. I, clar, he vist aquí ja una diferència d'opinions, perquè quan has dit que no n'has vist cap, per allà s'han estranyat. Jo volia preguntar si n'heu vist mai cap, tu ja dius que no, però potser per allà Jo dic que sí. dius que sí, clar que sí. No et podria assegurar el lloc, l'hora i el dia, però jo crec que sí que n'he vist algun. Sí, És que, Jo també voto per favor, jo crec que n'he vist alguna. clar, perquè Perquè té a les sales. jo sempre m'he preguntat, són de veritat o és un mite? No? I a mi em fa il·lusió pensar que són de veritat, Clar, no? vull dir, com l'ésser humà s'ha d'imaginar una cosa així si no l'has vist mai cap? A mi se m'acudiria un cavall amb una banya i unes ales. Bueno, sense ales. Sense Un cavall- ales. Un cavall amb una banya. Jo no pensaria, ostres, un cavall amb una banya, per què? Clar, clar, No. tu ara estaves... Clar, tu ara... Ja tens un problema, perquè Jo no me se l'imaginaria. t'ha trencat el mite el saber que no són el mateix. Sí, jo m'ha caigut un mite, però molt fort. També. Jo t'ho juro com un cavall amb un bitxo amb ales i una banya. Hòstia, estaré en perill això, Pues, home, Quina a veure, decepció. Imaginem algú muntant-lo més, ostres, que guai, anar pel cel amb un bitxo amb una banya, en plan... Hòstia, quina sort. Bueno, depèn de com tu miris això, queda una mica malament dir-ho, eh? Bueno, Anar muntant algú amb una sola banya, és veritat, no queda bé, no queda bé. Oh! Depèn de com, sona molt mal. sí. Sí. Jordi, oi que no te'n recordes d'això? Pregunta llarga, Jordi, hòstia, no... Ara quan dius no me'n recordo, Bueno, improvisació, això. Sé que era una pregunta molt llarga, que m'ha fet mandra Sí, una pregunta apuntar-ho en molt el guió, I i era algo com I si no després has el problema vist, és no que sé es què, no perden. sé Sí, quan. això ho volia comentar. Ojo, que la segona també és un jeroglífic, però sí que me'n recordo. No, oi? No, Jo crec que això... ni de broma, recordo. Vale, doncs canviem de tema. Si la segona pregunta posa 2, 2, 2, Tampoc és gaire... No, però aquesta me'n La pista recordo. no... Aquesta me'n recordo, perquè aprofitant que esteu avui aquí, que ara explicarem a què us dediqueu, entre altres coses, vale? Avui és un dia curiós, perquè és el segon programa amb entrevista consecutiva. 2, Això Segon no ho programa. dos, també, és veritat. Però és que a més no entrevistem a una persona, sinó entrevistem a 2. Tenim un altre 2. Sí. I a sobre és el 12è programa. Per tant, acaba amb 2. 2, 2, 2. Vosaltres que sou aficionats a un tipus de cinema, Sí, creieu que això és una senyal? Sí. És casualitat? No és una senyal segur. Sí. No sabem de què, però una senyal segur. No sabem si positiva o negativa, però una senyal segur. Però en principi ha de ser positiva, no? Si no s'hem de preocupar, no? No. No. No, home, és que penseu que 2 més 2 més 2 acaba fent un 6 i jo em començo a collonir. Mentre només sigui un Sí, i no només siguin 3 sisos. Ah, sí, és un bé. Home, no sé, jo què sé, pot ser el reintegro de la primitiva o qualsevol Mira. cosa. Ah. Un de sol, Mira, aniré bé això, compte, Ara, 3 eh? sisos ja l'has pujat. clar. És que vosaltres ja enteneu bastant d'aquest tema, no? Vull dir... Una mica. Perquè tenim entès que sou els organitzadors del Festival de Cinema de Terror de Sabadell. De fet, diríem que som els dos de les 3 rodes que manen al festival. O sigui que el festival el porta un tricicle. Sí. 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 Sí, ara actualment és un tricicle. Que guai. Sí. 6 més Però 3 sou- fan 9... No, és igual. Sí, no. No, sí, vols Jo és que vols estic amb seguir la fent numerologia... Tu vas arribar al 13. T'agrada la numerologia, pel que veig, no? La veritat és que no gaire, vull dir, No? no hi entenc. Vull dir, jo he vist 3 dosos i he dit, ells segur que saben que hi és Ja alguna cosa. saben de què va el tema. Sí, aviam, Perquè què és això d'aquest festival? Digues, Jordi. No, anava a dir que avui n'hem començat a I13. És que tenim un problema perquè a vegades vol començar I13 i jo dic, no, I13 no podem començar mai. Res, jo t'explicaré després, la superstició. Sí. Bueno, Que som molt supersticiós i amb els números em toca molt... Saps? Nosaltres comencem a gravar, intentem començar a gravar en punt, Però sempre anem tard. sempre anem tard,
i un dia vam començar a gravar 13 i va dir no. I va anar tot al revés. Es va haver de parar. No, Va parar tot, va dir, va dir, no pot ser esperem, això, que no, que ens anirà malament, que i ens vam haver marxa la llum. d'esperar durant l'entrada del programa fins que no hagués Sí, va passat tenir el minut problemes. 14 o 15. El més lluny possible, sense allargar-nos, del 13. Per tant, els números s'han anat a comptar. Sí que és veritat que jo, per exemple, a la ràdio del cotxe no la poso mai al volum 13. Jo tampoc, a la tele ho faig sempre, això mai Se a sent, 13. se sent pitjor, veritat? Se sent raro, sí. O 12 o 14, però 13 no m'agrada. Que... Senta Va, com jo conec gent naturals. que ja no és només amb el 13, sinó que el volum sempre l'ha de tenir números parells. Bueno, Això és un altre... Jo tinc un Tant no hi ha problema amb aquí. això. Jo sóc fan dels números parells, però després els meus números preferits són senars. Tinc un problema amb això. O sigui, jo penso que els números senars no haurien d'existir, però llavors vaig néixer en un dia 27, en un mes 3, i el meu número preferit és el 5. Vull dir... Tinc contradiccions jo no amb tinc mi manies amb mateixa. això. Vaig néixer un 16, en un mes 11, amb la qual no... Bueno, hi ha gent, no sé, jo la gent que ha nascut tot amb parell, jo què sé, Jo tot soc parell. Molt, però no sé per què no jo soc parell, no soc parell. barreja. No, però jo vaig ser un 3, ja no és parell, tot i que el meu número preferit, diguem, excèntric, és el doble d'aquell número, havia de ser el doble, per tant és el 6. Però clar, vaig néixer en un mes 12, que sí que és parell, i en un mes que també acaba en parell. Clar, jo vaig néixer en un dia Sí, un any que acaba senar, parell. en un mes senar, però en un any parell. El meu any és parell també, sí. Jo em vejo la gent, jo conec gent que és parell, i dius, no pot ser. Estàs calculant? Sí, estava comptant. Tu ets parell. Ai, Tot. ets senar. Senar, Senar... No, 23 al 6, per tant, serà. la donat Senar, senar. Senar parell, Senar. serà. Senar. Ostres, senar, parell, senar. I el meu germà, es coneix el mateix dia que el meu germà, però ho diferent. Home, si vas néixer el mateix dia, ell ja també comença amb senar. No, però ell és el 2004. Ell és Ja, parell. però el dia és senar. Sí, això sí. Parell. Ell és senar parell. Algú que coneixin parell? Ha de molar també, no? Espera, estic Jo que estic conec pensant una. gent que conec, a Però veure és que jo crec que, jo que algú sé que la gent que té parell, la vida els ha d'anar de puta mare, tampoc. Però... O no, O no, O no, precisament. igual és senar. Bueno, ojo, a veure, no els hem O senar parell. És que no conec a ningú parell. Jo estic pensant, Jo em sí, sona pas, jo sí, i em va explotar el cap. Jo la conec, aquesta persona? Sí, la coneixes, la Vale, ja sé qui és. Sí, O que li va molt bé la vida, que és no, milionari. bé, Bueno, a veure. tampoc li va malament, però bé, tampoc. Sí, És que, aviam, com a tothom, no? Com la majoria, sense... sí. És que Nada Però al que final. aquest programa l'escoltarà. ja fa uns anys que ens coneixem i sí, heu pogut comprovar que ni ha acabat la frase que jo ja sabia que estava dient. I, bueno, és una espècie de connexió estranya que tenim, perquè La connexió estranya que tenim és, jo sóc Àries amb ascendent escorpí, ell és escorpí amb ascendent Àries. Jo no hi crec en aquestes merdes. no, fins al moment en què em va conèixer a mi i va saber això, perquè casualment té una amiga que li agrada molt aquestes coses, que es dedica a fer, hi ha un mosquit blanc per aquí que m'està Sí, els sí, collons, sempre una plaga. que Hi ha li mosquits de color? agrada fer, sí, li agrada fer Quan més cartes veus, més astrals i bueno, un dia, precisament aquí, en aquest bar, ens ui. va estar Què explicant m'hagi dels passat en aquest temes. bar? Quanta coincidència. Sí, També parlarem de coses que passen en aquest bar. sí, en aquest bar passen moltes coses, Ara en parlarem també. Sí? Jo faré una pregunta molt personal, sou parella o alguna cosa o...? No, festival de festival, 2 de 3. Som parella... Som 2 de 3. Collons, com es diu això? Home, ara no em sortirà. Bueno, no som parella. No, no s'ha de preguntar sempre, això. Però Ara estava encara pensant parella laboral sí. Ah, això sí, bueno, això ja ho sé. No, clar. Això ja ho sé. Bueno, de fet, laboralment, per al quintés, sou un trio. Exacte. Sí, Sí, exactament una parella no. sí, vaig començar jo sol, vam dir, bueno, jo sol és molt avorrit, S'avorria, vam afegir una persona m'hi vaig apuntar allà, em vaig ficar allà al mig. i aquest any hem dit, no, som la tres. cosa ha de millorar, hem de fer un trio perquè si no, no... Sí, diuen que amb els trios les coses milloren. Exacte. Jo, Sí. com encara no ho he provat... Això doncs, diuen. què us anava a dir? Això, que us he intentat preguntar que què és això del Festival de Cinema de Terror de Sabadell. Ah, sí. Expliqueu-nos una miqueta, perquè ja que veniu una miqueta a la moto de què és el que feu. Home, aviam, nosaltres hem fet aquest any, perquè ho celebrem al març, hem fet la 11a edició. En realitat és la 12a, però és la 11a. Perquè en realitat és la 12a. Per què? Per poder-vos saltar la 13a?
perquè... No, la tretzena la volem celebrar. La tretzena farem un fiestón del Exacte, copón. després la tretzena la celebrarem especialment. Però la tretzena llavors és la de l'any que ve. Sí. No, Ui, sí i no. no vindré l'any que ve. No vindré. És curiós, Sí i no. Sí i no. Perquè què va passar? Va passar una cosa que es va dir Covid? Sí, em sona, em vol sonar. Vale. Va haver una cosa que, a conseqüència del Covid, que es va dir confinament. Ah, sí, que guai. Algú em I sona. nosaltres ens va agafar 3 dies de festival, Exacte. 3 dies de... era març. Clar, perquè vosaltres sou al març, és veritat. Just aquella setmana em va sortir el Pedro Sánchez a dir nos encerramos en la És casa. més, Va ser aquella setmana. Crec recordar que jo vaig venir a la presentació d'aquella edició. És possible? Hosti, tu. Perquè la vam fer aquí, o sigui que Vaig venir probablement a la presentació d'aquella edició i al cap d'un temps, uns dies, 2, 3... no, al cap d'un temps, és a dir, un any o dos, o sigui, al cap d'un any, vau fer la presentació del mateix festival, Sí, pràcticament. és que vam fer això. Sí, Vam fer la 9ª edició, era el 2020. Efectivament. El 2021 que vam dir, havíem de fer la 10ª edició. I normalment el 10è és allò que dius un any, Sí, on se tu has celebra, de el currar 10è se i celebra, la cosa ja. ha d'estar superxula. Però clar, era el 2021. El 2021 l'Ajuntament ens deia que no tenia cap espai que ens pogués cedir, l'Imperial tampoc estava per la labor i era com, bueno, i què fem? Bueno, doncs ho anem tirant més enllà, al final ho vam celebrar al juny, però era com, dir que és el 10è aniversari amb la cosa tan cutre que podrem fer, què fem? No, fem el 9 i mig i l'any que ve, si la cosa està millor, doncs ja farem el 10è aniversari i això. El 2021 vam fer el 9 i mig, llavors per tant anem com un any tard. Sí, O sigui, aquest any hauria d'haver ser el 12è i hem fet l'11è. I el següent que hauria de ser el Ens hem treure per 13è... la patilla el 9 i mig, que a tothom li va fer molta gràcia, perquè és que Sí, ho fèiem aquí, veure un era duro, com però... no- És Va el que ser- jo, en la presentació d'aquest festival, vaig descobrir un curtmetratge, que sembla un videoclip d'uns que són els, com es diria, els grans clàssics del terror, com pot ser el... Va conèixer els Slasher Boys. Exacte, els Slasher Boys. És a dir, el Viernes 13, el Freddy Krueger i tal, cantant cançons de Backstreet Boys amb una lletra bastant més... Més Sí. més maca, Sí. més maca. Sí, a mi m'agrada més la lletra d'aquestes Sí, cançons exacte, que que l'original. l'original, la veritat. Doncs ho vaig descobrir gràcies a aquest festival, el 9 o el 9 i mig, no sé quin va ser. Crec que vaig veure els dos i perquè això vaig veure els curtmetratges 2 vegades. Sí, podria ser. Podria ser, a més amb els Slasher Boys ja vam dir de per vida. Sí, Home, sí. és que jo Sí, crec que els tenen- hauria de posar sempre. Sí, és que tenen dos videoclips especialment dedicats amb els slashers, que són d'una duració relativament curta, i aquest sempre els posem al festival. Anem alternant, un any un any l'altre, però sempre els posem, perquè no sé si ens veuen, Merkins. Graveu-ne un tercer ja, exacte, no repetir. si ens veuen no ens cobreu res, perquè nosaltres no veiem ni un duro, però gràcies per haver fet això, perquè... Mira, fem una cosa, Sí. per donar-li les gràcies, els etiquetem en el nostre programa perquè a més els nostres oients puguin anar a veure el vídeo del que estem parlant. Ah, doncs sí. Ja entenem de què estem dient. Els busqueu pel YouTube de Merkins, els explicarem, cap els problema. posarem, ja que aquest programa surt al YouTube. No, i tenen una pila, O sigui, aquests dos que anem posant són un de tants. Passa que, esclar, hi ha vídeos que duren 4 o 5 minuts que no els podem posar perquè se'n va el temps. Més que res duren quasi bé més que alguns curts. Sí, perquè hi ha curtmetratges, per exemple, aquest any vam posar un curtmetratge que dura 2 minuts i mig, Ostres, clar. que és divertidíssim, però esclar, són 2 minuts i mig, clar. Tampoc, A continuació li fots un vídeo d'aquests de 4 minuts i dius, ja no sé què és el curtmetratge i què és la parida, no? Ostres. Jo tinc una pregunta per tu, David, ja que vas començar sol. Com va començar això del Festival de Cinema, de Terror, de Sabadell? Aviam, això va començar el 2012, jo no hi era, un grup de gent d'aquí a Sabadell que van voler muntar un festival de terror. Per què de terror? Perquè de fet és el gènere més maco per fer un festival. Sí. Muntaràs un festival Ara, de drama. Original tampoc, eh? No, original no, maco Home, sí. de fet, Catalunya és el territori on hi ha més festivals de cinema de terror per metre quadrat. No em sorprèn. Algú deu passar a Catalunya. Sí, jo crec que algú O sigui, no només de tota Espanya, sinó de tota Europa. Així estem. És el territori d'Europa on hi ha més festivals. De fet, nosaltres també estem al TAC, que és Terror arreu de Catalunya. Actualment som 14 festivals
i falten com 7 o 8 per incorporar-se. Déu-n'hi-do, no? Amb la qual cosa, sense comptar Sitges, perquè Sitges és una altra lliga, O sigui, tenim més de 20 festivals de terror a Catalunya. Una vintena de festivals de terror només a Catalunya. Moltíssim. Sí que fa basarda. Tant és així que des de Bilbao, que tenen a Bilbao hi ha el fan Bilbao, que el celebraran ara la setmana que ve, i la setmana del terror de Donòstia, que són els únics que hi ha en tot el País Basc. Potser hi ha algun de petitet, però no es coneixen massa. O sigui, estan tan flipats amb nosaltres que ja estem agermanats. Estem agermanats i bianualment fem una trobada, els del TAC, amb els de Bilbao. Estan flipadíssims amb el que es fa aquí. Estem molt malament aquí, és la resposta. Ara parlarem d'això i rànquings. Aquí anàvem. Bueno, si voleu acabem, acabo. El 2012 es va crear aquest festival, es va crear només com una marató, l'any següent ja es van incorporar 2 dies, el tercer any ja va ser tot una setmana i el quart any ja va ser quan em vaig incorporar jo com a voluntari primer. La 6ª edició va ser l'última de la direcció anterior i abans que desaparegués el festival, doncs els pocs que quedàvem vam decidir crear el festival i em van dir, no, tu director, tu que ets el tonto de turno, va, vinga. Avui ja van enganyar. I em van liar i des de la 7ª edició sóc el director. Llavors la cosa ha anat evolucionant d'una manera estranya, perquè vull dir, hem sigut molta gent, poca gent, pandèmies, històries i d'allò, i ara mateix hem arribat a un punt que dius, bueno, creem un tricicle, la triada o el que em vulguis dir, la Trinitat, la Santíssima Trinitat. Sí. Jo crec que si ho plantegem així, la resta ens farà més cara. Sí. Si ho plantegem com a triada o com a Santíssima Trinitat, la gent ens farà més cas. Sí, no funciona això, sí. I res, serem aquest trio i al voltant tota la resta de gent que formarà part del festival i farà que l'any que ve tinguem un festival de putíssima mare. La gent es pot presentar voluntari i ajudar-vos a muntar coses. I tant, els que esteu mirant, tots els que vulgueu, necessitem gent. Si el seguiu a Instagram, @sbdfilmfestival, podreu contactar amb ells i si voleu col·laborar, doncs mira, jo puc venir a ajudar-vos a fer això, a repartir cartells, a repartir flyers, ajudar-vos a dissenyar, ajudar-vos a portar les xarxes. Bueno, tot ajuda és bona, no? Ajudar a vendre a la gent que ens ha de donar diners, coses d'aquestes. Sí, jo sóc un patrocinador molt bo, aquests també ens interessen. Doncs mira, ja ho sentiu també, si voleu patrocinar alguna més a part del nostre programa, per exemple, el Festival de Cinema també és una opció. Estem oberts a tot. Que ara et preguntaré una cosa. Dieu, és el Festival de Cinema de Terror, sí, però el vostre Instagram és SBD Film Festival. Sí, exacte, per què això? I allà posa Sabadell Film Festival. Sí. Exacte. Bueno, on està el terror en el nom? Vamos a ver. Això és una cosa que ens ve de la direcció anterior, que quan van registrar el domini, no sabem per què, van posar Sabadell Film Festival. Més que res perquè no hi eren cap dels dos. Suposo que per no fer-ho molt llarg. El Festival de Cinema de Terror de Sabadell és molt llarg i van dir Sabadell Film Festival. Terror Sabadell, és igual. És igual, ho van fer així. Sí. I això, hem continuat fent el Festival de Terror, però això ha evolucionat de tal manera que en breu anunciarem... Aquesta tríada és com això, és una primícia. És com una primícia, vaja. En breu... Bueno, no, una primícia. Jo porto des del mes d'octubre a l'Imperial anunciant-ho, però ningú em fa ni punyetero cas. De fet, diguéssim, seran 2 entes separats. Diguem que Sabadell Film Festival, ara com ara, serà la mare d'on sortirà el Festival de Cinema de Terror i altres coses. Que no anuncieu encara. De moment no. Però jo sóc un espia dels millors i ho sé. No ho diré, però ho sé. Vaya por Dios. No ho diré per respectar el secret sota sumari. Sí. Exacte. Merci. Vale? Però diguem que Sabadell Film Festival ara serà la mare de les coses. Soc un stalker, que sempre els dic als convidats, soc un stalker, m'entero de tot. No sé per què. Però... No saps com passen les coses, però ho saps tot. Sempre passa gent per aquí i em diu, saps que... Perquè és això, tenim un plan de conquesta mundial.
i em fa molta il·lusió que ho feu, Bon començament. però Conquesta mundial. ja parlaré fora de càmera perquè us vull fer una proposta. Seguim endavant. Va, que si no... Ya os explicarem cosetas. Uy, que no uy. se pueden decir porque aún no están firmadas, pero No. cuidadito. Us ho explicaré quatre coses. Si va tot bé, bon... Anem a parlar d'un Molt tema, important, perquè molt acabeu de dir que aquí a Catalunya Molt estem important. molt malament. Molt, Estem fatal. molt. Ja et dic, som al territori, ell ha dit ja en tota Europa que tenim més festivals de cinema. Doncs us donaré, Fins no estem. us donaré una dada que a veure què us sembla. Aviam. Fa poc ha sortit un rànquing Sí? de quina és la ciutat espanyola amb més malalts mentals declarats, Dius a Sabadell, no? i és Jo? Sabadell. Sí, Joder, no. anava a dir Això Sant Boi. jo crec que ho tinc clar des de Estava que era claríssim, petita, eh? Llavors, sí. creus que té alguna a veure amb aquesta... Sí. Segur, Sí. Però què passa a Sabadell? No ho Vull dir- sé, no ho sé. Bueno, per altra banda, Jo estic molt d'acord en això, Vai. Conec molt poca gent de Sabadell i conec molts tarats. Per tant, el percentatge... home, a veure, aquí faltant, tarats ja. No, Perquè ens ho ha vosaltres. dit Quan he fet directament, no amb carinyo, allò dissimulant, No, ho ojo, has fet anar. m'ha dit bronca. No vosaltres. M'ha fotut bronca. Però jo conec poca gent de Sabadell i Abans el m'ha percentatge fotut és molt alt, és el que t'he dit. O sigui, abans quan hem fet el guió he apuntat tarats i dius, home, no, fiquis tarats. Ah, fiquis Malalts mentals. I ara tu aquí... Tarà. Bueno, vinga. Bueno, però és veritat, em conec bastants, és preocupant. Sí, no. A veure, jo en conec molts. Tant per cent, jo crec que... És alt, és De fet, alt. Que aquesta- es poden passar per qualsevol bar del centre de Sabadell que en coneixeran molts. I els pel carrer pels coses estranyes, o sigui, és coses molt Sí, estranyes. sí. Però hi ha d'haver-hi una explicació. Un cop va veure un senyor saltant a corda de sol, és que és molt... Era tard a la nit, Oh, perquè no has vist el que he vist avui. És que a més no era una corda, eren com uns cordons de sabata que havia anat lligant, enganxant de mica en mica, i saltava Perquè corda no amb això. tenia una corda en si. Sí, saltava corda amb això, en plan de nit, anava saltant. Està bé. Està guai. Jo avui he vist un senyor ja d'edat avançada d'això, amb una bicicleta, amb música. Quin No? tipus de música? És important això també. Era una música com de fira. O Vale? sigui, reggaeton. Ah. Per cridar així l'atenció. No, de fira del rotllo Paquito Chocolatero o alguna cosa així, saps? Vale. I Sí, bé. vestit amb colors llampants, fluorescents, la bicicleta portava com una espècie de carro. L'heu d'haver vist en algun moment per Sabadell. Segur. Senyor gran, amb barba blanca... Sempre són grans i amb barba blanca. Curiós. Jo crec que potser saber... A Ripoll teníem Oh, papa pitufo. Pues apunto maneres, A Ripoll teníem un senyor que era l'home vermell, que era un senyor suec, que anava tot vestit de vermell amb un gorro vermell, camisa vermella, pantalons vermells i una bici vermella. Home, no sé, jo l'altre dia vaig... I anava voltant i l'home vermell. Vaig veure una baralla, vaig viure una baralla en directe, però baralla de Navajazo, patades, com sí. se pugui i tal. També hi havia implicats senyors amb barba blanca i... Sí, puta. És que Tonto, hi ha un altre estudi que parla que Sabadell és la població amb la pitjor aigua No, de era la la segona, Xeta. era la segona. Era la segona? O tercera, no era la primera. Ah, bueno, doncs que tenim de les pitjors aigües de Sí, tota està Espanya, allà. de la Xeta. Creieu que per culpa d'aquesta aigua hi ha alguna que ens explota en el cap? Jo crec que sí, jo crec que hi ha més gent del compte que beu aigua de l'aixeta i es converteix en senyors amb barba blanca que fan Jo de petit coses estava estranyes. aficionat a veure aigua de l'aixeta de casa, eh? Jo no, Jo que sempre sabia se m'ha fer sentat la vida. malament. Jo no he Però és que begut jo mai. tinc una teoria Mai. que li he explicat abans al David, que jo crec que vaig néixer en la família equivocada, en el món equivocat. Això no els deu fer gaire gràcia a la teva família. No gaire. Espero que no mirin el programa, per si de cas. I és que jo sóc com molt fina, la meva pell és molt fina, em faig mal de seguida. Sabeu el conte de la princesa i el pèsol? Sí, sí. Jo sóc com la de la princesa i el pèsol. I jo sóc així, i és el que dius, i amb l'aigua em passa el mateix. Jo l'aigua d'aquí a Sabadell bec de l'aixeta i vomito, vull dir, no sé, crec que he nascut en el lloc equivocat. Jo crec que no era de Sabadell. Vaig néixer a Sabadell perquè, mira... Segons aquest estudi, qualsevol hauria de vomitar, amb aquesta aigua, però els que no vomitem potser és perquè ja estem acostumats, Ja estem perduts. ja ens hem fet el d'això. No, jo sempre he begut aigua d'ampolla. I Sempre, tota la meva Sí. vida. Bueno, és que el David té una sèrie Jo de soc mo- al·lèrgia. jo soc molt estrany, És molt complicat. Jo soc molt estrany i... Bueno, Pregunteu si els del càtering del Festival de Cinema de Terror del Rubí. bueno tampoc hem d'entrar en tants detalls, mare de Déu. Bueno. Que s'està fent tard i encara tinc coses... Ah, bueno, parlant de rànquings, així ja com a curiositat, Sabadell és la 5a ciutat de tota Espanya amb més infidels
Bueno, jo la deixo aquí, la dada. Estem al top de tot. Estarà relacionat amb l'aigua potable i amb els... Segurament. Amb els Amb tarangs. els Tot unicorns, està jo crec que relacionat. s'han Els de unicorns. els unicorns. També, també. Bueno, jo aquí ho deixo. Que cadascú faci la seva... Bueno, ja sé que hem dit que no parlaríem de política, però potser hi ha un polític que s'emporta de carrer tot el tema de la infidelitat aquí a Sabadell. Ai, Bueno, ho deixem a l'aire, no? ho deixem Ho deixem a l'aire, no vull dir res més. vulgui entendre No, que no és un no polític ho tengui. actual. L'han tancat algun cop a la presó? Ui, Sí, sí. És el senyor que té una escultura però només un tros del cos. És aquell que... Sí, exacte. No, aquest. Sí, sí. sí, sí. Que jo no el vaig conèixer, aquest. Bueno. Tenia el ple de conèixer. Jo el vaig arribar a Bueno, conèixer. ple. Plaer, que es diu Jo plaer, m'he arribat ja a- et dic jo que, No, jo- que l'he conegut en Aquest senyor persona, sempre que s'ha posat plaer al costat del tampoc. pal de saluda'm, soc l'alcalde, i jo, Sí. saluda'm, jo sóc la protagonista de l'espectacle que acabes de veure, vull dir, no sé, lucha de egos. Però està viu o no? Vull dir, Sí, no, viu està. sí, viu sí. està. Ara per ara sí. Ara per ara De sí. moment sí. Està molt inflat, però ara per ara No, està. està inflat, No sé si acabarà explotant o... Quin sentit inflat, que va arreglant coses i està a punt de... No sé si està inflat de menjar tant. S'ha passat de donetes. El sucre, el sucre. De El sucre l'angoixa, infla, exacte, el el sucre sucre. infla. Les heu fotut moltes... Bueno, abans tenia inflat l'ego i ara té inflat el cos. L'Ingo està a punt de... Bueno, pues Sort que no hem aquest... dit qui és, el No, gustós. No. No, ho ha dit. Aquest abans de que es posés a punt d'explotar, pues es veu que o sigui, lo de Juan Carlos I d'infidelitats, vamos, una broma al costat d'ell. David, tu ja fent amics, no? Tu ja fent amics, no? Sí. sí. No, però vull dir, això diuen jo. Va, canviem de tema. Jo no dic res, jo només el que he sentit. Dicen que dicen. Tenim dues opcions. O us faig així de carrerilla les preguntes que ens queden, Sí. Preguntes? Oh? O si voleu fem una Sí, són pausa tu. i... o fem una pausa i Gràcies seguim. amb tu. Sí, Ah, això és una altra cosa, millor encara. Més que res perquè portem 40 minuts. sí, Doncs- el senyor Roca m'està cridant. Si és motiu de fer una pausa, pues Sí, podem és fer-la. el motiu habitual de fer la pausa. Sí, és aquest. Llavors, sí, perquè tampoc no, tenim publicitat que ficar al mig, ningú ens patrocina de moment. No? No. Vaja, home, ja m'ho Jo ara que esteu deixo mirant. patrocinadors del festival us puc ajudar? Veus que bé? Seria bé. Aquí guanyem. Bueno, aviam, si fem un win-win tots, perfecte. Mica en mica anem aconseguint equips. Mica en mica sempre ho dic. Doncs deixo aquestes preguntes per la tornada. Vale. Sí, cap problema. No se't farà tard, eh? Sí. Oi, David? Encara estic en mitja Guinness. Doncs vinga, va. Companys, fem una petita pausa, que per vosaltres són uns segons i per nosaltres és tot una vida. Fins ara! Aquesta és la penúltima i cap a casa. Jordi, Xili, que no teniu casa o què? Que jo haig de tancar caixa i netejar, hòstia. Ja tornem a estar aquí. Vinga. Què tal? Com ha anat aquesta pausa? Bueno, Bé. Xerrar i sempre No he bé. tingut temps de beure la cervesa, però si me l'estic bevent ara. bueno, No passa res. cap problema. Ens havien quedat unes preguntes pendents a la primera part. És que, clar, això no ho hem calculat, però és que cada pregunta que us fem són dues respostes, per tant... I tenim tendència a divagar i enrotllar-nos. Sí, tardem el doble, no? Sí. I això no ho havíem està tingut bé. present, Sí, no? està bé. Hem fet aquí una llista de preguntes llarga i... Nosaltres, quan fem una reunió de festival, diem que les fem a ritmo caribeño. Bueno, no, el darrer Macarena ets tu. Però No, sí que no. és veritat que quedem a les 8 per fer una reunió i podem acabar a les 11 o... Per exemple. I millor hem de parlar de dos temes. Allò de que les reunions a partir dels 45 minuts ja no serveixen, no... No. Les reunions al Festival de Cinema de Terror, 45 minuts és impossible. Home, tenim que reunions s'han de fer de peu, perquè així és com ves a l'idea. Sí, però clar, nosaltres som dels de fer-ho amb patatetes, birres és i el tal, problema, i això, clar, és el se'ns en problema. va, se'ns en va. Heu de provar les reunions que fem nosaltres. Nosaltres ens reunim, literalment, i els que ens segueixen ho comproven. Si hi ha sort, quedem per sopar. Sí. Mentre sopem parlem una miqueta i llavors venim, ens fem la copa, fem el guió així ràpid i ja en mitja hora ho tenim fet. Perquè més... Tenim la pressió que hem de començar a treballar. O sigui... Clar, és que si no, Al sopar parleu una miqueta, però parleu d'això o parleu de... No, parlem d'altres coses. també parlem d'altres coses, perquè... Però sí, bàsicament les nostres reunions funcionen així. A veure, A veure, Això és un negoci, anem de cara a coses que... coses sèries? Coses sèries.
Començarem per la més sèria. Nosaltres tenim una secció. Bueno, no li hem ficat títol a la secció mai, Quina és la més sèria? però Això. li hauríem de buscar nom, algun dia, però bueno. Hem de buscar noms, sí. Sí. Està pendent. Bueno, si algú fa una suggerència, doncs La secció sense benvinguda nom? sigui. Nosaltres, com a bons stalkers, sempre mirem la compte d'Instagram dels convidats. Sí. Cuidao. Com que éreu dos, hem decidit només mirar la del Festival de Cinema. Vale. Millor. Vale? Bé. No, només us explico per què ho fem. Ho fem perquè el que volem és que des d'aquí aconseguir que els nostres 4 seguidors se sumin a la vostra compte. Vale. Llavors, hem mirat el vostre Instagram de SBD Film Festival, Sabadell Film Festival, que ficar-ho en anglès també és pretensiós, però Sí. Sí, bueno, Sí. jo aquí ho... Sempre ho he pensat, Però teniu ara mateix 1.350 seguidors, vale? Esperem que no us baixin a final de temporada. Sí, Fareu esperem, malament. si baixen no ha sigut culpa nostra. Fareu malament. Vale? Però el que demanem és que us segueixin, perquè nosaltres a final de temporada farem un repàs de totes les comptes d'Instagram dels nostres convidats i, doncs bueno, a veure com els hi ha anat. A veure si la cosa ha pujat també. Vale? De fet, us ha pujat perquè ara teniu un seguidor més. Ei! Us hem començat a seguir. Bien, Te vas escriure Així a m'agrada. les xarxes i dirà ens Així has m'agrada. començat a seguir una gent una mica rara que... Vale, doncs que ho sapigueu, Allà estem. No els coneixem de res. No, si veieu que us segueix un tal la penúltima i cap a casa, no sé qui són, No sé qui són. perquè aquest Instagram encara funciona, no ens l'han tret. Espera't. Dóna'ls-hi temps. No, sisplau, que ja hi ha molta cosa publicada. Ah, ja estem quedats. Però espera. Vale. Tinc 2 preguntes més per fer-vos. Sí, i tant. Pregunta. Voleu la normal o la no tan normal? No, la no. Comencem per la normal i després a la no. Bueno, normal. vale. La no... Sí, Vale, la no. anem a per la normal. Paranormal. Quina és la normal? M'he fet gràcia jo mateix. És el festival, no? És normal, sí. Sí, anem a per la normal. És normal. Com a 2 persones aficionades al cinema de terror, segurament en el cinema en general, però Sí. ja que organitzeu el Festival de Cinema de Terror, que no sé si organitzeu alguna més, però de moment organitzeu De aquest, moment no. De moment terror? què ens recomanaríeu per veure? De terror. El gènere, sí. Terror. Sí. Últimament o en Un general? clàssic, no? O Un sigui, clàssic. Mira, últimament, Smile. Smile. L'heu vist? Mireu-la. Smile. És molt interessant. Està a Prime Video, si teniu la plataforma, i la podeu gaudir allà. Passa que és una pel·lícula per si podeu veure amb més gent, David, no t'enrotllis, Smile. i Però- clàssics n'hi ha diversos. Podríem posar La Cosa, Mhm. L'Exorcista, Ah, està molt bé, sí. Viernes 13, Halloween. Halloween, Pesadilla de Mestres. David, no siguis Vale. gafe. Llavors, que quedem amb Smile. O sigui, Smile. jo esperava que Smile cadascun o- digués una pel·lícula, però veig que esteu molt conformes els dos en recomanar-nos Smile. Sí. Sí. De quin tipus de terror és? Perquè clar, jo he vist terror que m'ha agradat i terror que no m'agrada. M'explico per als que no m'han entès, que serà tothom. Sí. A mi, los sustitos no em van. Vale. A mi m'agrada més... Que hagi com tensió, com... Sí, Sí. tipus la primera de Saw. No sé si Seven entra dins de la categoria. Oh, m'agrada molt. És que és bona, No. és bona. Aviam, Les de Scream no estan malament, però em semblen d'humor. Sí. Sí, sobretot a partir de la tercera és tot humor. Totes juguen amb l'humor. Sí, totes juguen una miqueta amb humor, però les dues primeres són algo més sèries, no? Però a partir d'allà... És a dir, a mi aquelles de que llavors no puc dormir, no em van. No tant. Hi ha res No puc dormir però pel fotograma. És a dir, perquè no paro de veure el mateix fotograma tota l'estona. Vale. En canvi, aquelles que no puc dormir perquè... Hòstia, i si passés ara això? Seria fotut. Aquestes no estan malament. Smile entraria una miqueta amb aquestes últimes. Perquè Smile, o sigui, aviam, en apariència sembla la típica... Pel·li només de sustos Sí. i no és això. Però no. Sí que n'hi ha algun, evidentment, perquè vull dir, en tota pel·lícula de terror ha d'haver com a mínim un o dos
sustos, el momento del gato, que en diuen, però no n'abusa ni molt menys això, i crea una tensió interna que et va donant un mal rotllo, que dius joder, i clar, quan s'acaba la pel·lícula, estàs sol al cine, surts i està tot fosc, llavors ja sou despiporres. És que ell té un trauma, jo quan vaig sortir era de nit, però estava al al cine i no em va passar res. Però és que jo vaig sortir de la sala, o sigui, jo sóc d'aquells... Són dels que es queden a llegir fins l'últim trailer, fins l'últim del trailer. Això està bé. Això és correcte, És molt correcte, S'ha de fer sempre. però després hi ha una altra versió, és els treballadors del cine se'n volen anar a casa. Ja, però Per tant estan esperant que s'aguantin Però hem de 2 minuts. hem de respectar tots els que han participat a la pel·lícula. Sí, el que passa que no van respectar una cosa, i van respectar això. Van posar fins al final de la pel·lícula, es van esperar, cap problema, però esclar, jo tenia unes necessitats fisiològiques I van començar a pagar llums. i casualitat de la vida, just surts del cine i dius, hòstia, aquí hi ha un lavabo, i vas entrar. Ui. Clar, va ser sortir del lavabo amb unes escales per davant, tot fosc, i jo cridant, que estic aquí! Només us he de dir que si anem junts al cine i Va- anem va a ser- l'última sessió, sempre he de dir als del cine que sapigueu que tinc una mica al lavabo, Sí. que es pixen de riure cada que els hi dic, però que els hi he de dir cada vegada, perquè si no, pobret. Pues, el que és ja la Conec pel·lícula... els treballadors del cinema de Sabadell, Sí, ja els sí. hi parlaré de tu. No, Ja ens coneix. bueno, són o Són de la família. sí. Allò que dèiem de la segona, tercera Exacte. casa, l'Imperial és la meva segona casa. Jo estic a la segona, estic entre l'Imperial i Oasis, o sigui que... pues, o sigui, a la pel·lícula aquesta, que ja de per si ja té el seu què, li afegeix aquesta cosa final, no sé, si la veieu a casa, doncs podeu anar al lavabo amb tots els llums tancats i jo crec que gaudireu perquè si a mig passadís us pot venir un flash del personatge de la pel·lícula i esclar, pot ser una miqueta de... Veus? Això és el que et deia. Dale. Que se'n quedin gravats els Ahí fotogrames està. no m'acaba de convèncer. És a dir, Com que perquè no fas una idea, t'acaba de convèncer? a mi la primera de Sau em va agradar molt. Rec, per exemple, del Balagueró, està allà. No seguís el leitmotiv d'aquest festival, eh? Ja, però està allà. A mi no va ser un... Oh, quina gran pel·lícula. No vaig sortir així del cinema. Vaig sortir com un... Home, a veure... Hi havia molt substitutor gratuïto, saps? I se'm va fer llarg el camí de tornada cap a casa. I al final encara va ser... Perquè era cada cantonada anava vigilant si algú em sortia corrent. Jo la cantonada... No, jo al sortir me'n vaig anar a fer un te i em vaig adonar que m'havia deixat els apunts de classe en el tren. Molt susto, això, Molt Aquest va ser el susto que em vaig fotre. Molt important. Hòstia, susto. Susto és correcte? Bueno, no espant, no. En surt. En surt. Oh, en surt. Però entra dins el català normatiu. Sí, bueno. S'accepta. Sí? Susto? Bueno, S'accepta. hi ha tantes coses aquí que segurament no s'accepten. Bueno, Vale, anem a per l'última pregunta. Vinga, la Vinga. que era una mica estranya. No és molt estrany. No, és estrany. bueno. En el fons no és estranya, però diguem que és menys normal. O sigui, preguntar-vos per què ens recomaneu quan sou els organitzadors del festival, doncs, home, té sentit i és el més normal i és el que segurament esperaria qualsevol persona Exacte, el d'una top. entrevista. Nosaltres portem molt temps gravant aquí, Sí, portem 12 programes, que hem de dir, Increïble. més 2 assajos. és veritat. Que no veurem mai la llum. No. Espero que no. Quina llàstima. No, perquè ens... Bueno, podem ficar al Festival de Terror, ho podem ficar. perquè... Acabaríem així. Amenitats. Sí, tenim molt material, últimament del que no es veu davant les càmeres. Com es munta el festival és de terror. Vull dir, podríem fer entre el festival, entre el que no es veu, el que es veu darrere les cortines i vosaltres provant, vull dir, jo crec que tindríem un altre festival de terror. Quin material. La qüestió està que aquí estem convençuts de que hi viu un fantasma. Sí. Aquí, en aquest... Sí. En aquest local. bueno, sí. De fet, inclús el propietari ens ha dit que si fiquem la cançó de Beetlejuice, Que no la De posarem. Beetlejuice. de Beetlejuice, No la posarem. no ens ho vale. no ens ho recomana, perquè diu que comencen a passar coses. Sí. Sí. Llavors, creieu que és possible que realment aquí hi hagi un fantasma en el És bar? possible. Podria ser. Potser encara no Jo és no ho l'hora. descartaria. Encara és però hi ha un moment que és que és 3:30 més o menys, que sona un soroll estrany, que és de la nevera, en teoria. En teoria és de la nevera. Teoria. Però també he escoltat coses rares per aquí, per aquest costat, És saps? estrany. I, bueno, tenim un fantasma al bar, jo Sí, crec. estem preocupats. Podria ser. I considerant que vosaltres, quan feu el festival de terror,
confieu en aquest bar com per fer la presentació. Sí, I veritat. moltes coses més. I diverses Confiem. coses més, sí. A part de que confieu el vostre oci, no? Però vull dir, Sí. en quant al festival, doncs, veniu a fer la presentació o almenys feu aquí una projecció. Aquest any inclús veu fer un trivial que va estar molt divertit. Sí. I tenint en compte que nosaltres passem moltes hores aquí sols, Masses. tenim aquest fantasma, Sí. podria ser la nostra mascota ja. I tant. Pues, sí. I inclús, depèn, la podríem emparellar. Ojo. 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 Saps que li volíem posar nom, però per allà és un pas més ja, sí, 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 És sí, un sí, senyora i sí, tot. hi ha un personatge que aquest any no hem explotat prou, que és la nena de l'Imperial, Quina... Ai, que no torno a anar la al nena de la cinema, jo. curva. que és un ésser estrany que viu allà. No hi torno, Hi ha una història que diuen que és una nena que es va perdre una vegada que anava a veure una pel·lícula infantil amb els seus pares i es va perdre allà al cine Però que jo he de tornar a la i s'ha quedat allà a viure i l'alimenten els treballadors del cine amb L'Humbert. gent que no compleix les normes, surt per la porta que no toca i coses d'aquestes, o gent que els hi molesta i... No sé, hi ha un monstre allà estrany. Aquest any s'ha vist en alguns moments del festival, si voleu buscar a YouTube... He vist el tràiler, sí que surt algú. Sí que surt algú. És la nena de l'Imperial i no sé, no sé, potser li podríem buscar un La company. nena de l'Imperial, La nena de l'Imperial. suposo que es devia perdre quan hi havia l'Imperial original, no? Que feien més pel·lícules infantils, també. Bueno, podria ser que originàriament vingués d'allà, però sembla ser que no, que va ser quan es van inaugurar els cinemes. Que feia 20 Quan anys, es van inaugurar els Ja fa 20 cinemes anys. Ja fa 20 anys que es va inaugurar l'Imperial, ja fa 20 amb la tonteria. Sí, Vale, sí, vale, ens hem fet grans. En una de les primeres pel·lícules infantils que van fer, doncs la nena es veu que es va perdre per les sortides d'emergència. Que per altra banda no m'estranya, perquè jo he intentat sortir algun cop i no ho he aconseguit del tot, Pues has tingut sort perquè els que es perden per les sortides d'emergència acaben en mans de la nena de l'Imperial. No era el seu tipus, clarament. Doncs nosaltres li volíem posar nom al fantasma de... Pues vinga, posem-li nom, El fantasma sí. del Wild, li volíem posar nom, que si li aconseguim nom, tu estàs acollonit ara ja, Home, jo això de l'Imperial fa molta por, No estic imaginant en l'Humbert amb una perruca. No et diré mai qui és la persona que interpreta a la nena de Mai, l'Imperial. no ho direm mai. No ho direm mai. No ho direm mai. Jo he vist el tràiler... No ho direm mai. No ho direm mai. Jo he vist el tràiler. O sigui, L'anunci, sí. l'anunci del festival. És que ara fa por, Però però no direm també mai, ho podeu no linkar, direm si mai. voleu. És la nena de l'Imperial. No, i que quedi així. quina por. Sí. No. Aquesta és M'agrada una el concepte de la nena de l'Imperial. Nosaltres tenim aquí el nen del Wild, per dir-ho d'alguna manera. Ara hem decidit que és noi ja, Sí, ja està. perquè el volem emparellar amb la nena de l'Imperial. Vale. Volíem que ens ajudéssiu a trobar un nom per al fantasma que viu aquí en el Wild List de Sabadell. Vosaltres, com entesos a la matèria... Jo tinc una suggerència, sí. Endavant, sisplau, si és que si ens agrada es queda. Li podríem dir Wildy. Wildy. ¿Dónde está Wildy? Ara t'ho explicaré. Molt malament. Wally. No pot ser Wildy per una senzilla raó. Vaya. El Wild sí que té una mascota. Ai, el pájaro que és Waldy, espera. Waldo. Waldo. Era el Waldo. Waldo. Era Waldo, que és un pajarraco, és a dir, és Un gis. Un gus. Bueno, Guis és el plural. és veritat, clar. És un gus. És veritat, hem vist. Que és una oca salvatge, silvestre, una oca silvestre. Una oqueta. Oqueta. Vale. Llavors, clar, es confon una miqueta amb la mascota que sí que Ja, volien tenir. ja. Bueno, pues, en vez de Wildy... Liam, jo crec que Liam és un nom Liam? prou... Liam és el que ell ens està demanant amb la nena de l'Imperial. Liam. Liam. sisplau. Liam, Sí, és molt adequat, però sí. Molt adequat. Va, vinga, va, Liam, ja està. Liam. Adjudicat. Vinga. Liam. Ja, no sé. Liam. Liam. El Liam. Liam Gallagher. Ja, Jo m'ho Liam Lu. No sé si s'escriu així, Sí, Liam. Sí. Atenció, atenció. El soroll de la nevera ha baixat de volum. No, però sonarà fort com un cop. Com... Era un... Ah, vale. Ja sentireu, però sembla que són els que hem tots... No, jo dic perquè igual li ha agradat el nom i ha dit, bueno, vaig està baixar el volum de la Ara nevera. ara ens fa més cas, no? Doncs se m'està ficant la granilla de piel. Jo, Sí, bon rotllo no em fa, Home, a mi és que aquestes coses, a veure... Jo em fa molta por, aquestes Em coses. fan respecte, Sí, no, home, Jo he tornat sol a casa, em fa por. Jo també torno sol a casa, Ja ho sé, però fa por. Em sembla que tornem tots sols a casa, vull dir que... Fa por.
Però bueno, a les 5 del migdia, ai, de la tarda... Exacte, sí, si fa sol. Encara més perillós, A les 5 de la tarda, sí, perquè hi ha els tarats aquests del Sabadell. Això, hi ha molta gent. Hi ha molt locos pel de Sabadell. Vale, doncs ja tindríem l'entrevista feta, veus que bé? A veure... Que va haver un altre que anava amb una escombra pel carrer. És que he vist molts tarats aquí a Sabadell. Però que anava amb una escombra, però no escombrava. O sigui que la portava davant, com així, com anava obrint camí l'escombra. Va fer com té bastant respecte, pensava. Sí, estàs parlant que aquí a Sabadell hi ha tarats? No, a patades, tia. No, jo que m'espero Perquè anava a veure qualsevol cosa, em crec qualsevol cosa que m'espero. Que em baixava pel carrer Covadonga, allà al Viviello, per allà a prop. Mare d'hauria estàs comprant el carrer Covadonga, no? Però no escombrava, no anava fent així. Va escollir el sinó que carrer anava més llarg de recte, Sabadell. anava fent així. Exacte. O sigui, caminava, però l'escombra davant així, com si obrís camí l'escombra. Clar, obria camí, venien... Anava per on li portava l'escombra, l'escombra decidia per ell. Exacte. Home, no sé, era estrany. I marcava el camí que havia de Igual, seguir. igual era un bruixo que en vez de d'anar sobre l'escombra, portava l'escombra davant, jo no què sé, sé. no sé, era estrany. No s'havia tret el carnet de conduir d'escombra. No. No la dominava. No. Veus que bé, hem aconseguit acabar l'entrevista. Anava a dir abans, no, però no. Alhora. L'hem fet, no, a l'hora no, si l'hem fet a la segona part, hem acabat l'entrevista a la segona part. Bueno, però l'hem acabat, hi ha dies que no l'acabem. Ah, perquè hi ha més coses per la segona part? Home, Sí, tenim nosaltres a molt, la segona part sempre tenim coses. Ah, home. vale. No, Mira. doncs continueu. Repertori Mira, d'activitats. el primer que faré Sí? és explicar-los als nostres telespectadors, oients, visionadors, no sé com es diu, els friquis que ens miren. Que cada dilluns i cada dijous a les 10 de la nit ens poden veure a Twitch. Sí, alguna setmana hem tingut problemes. Sí, quan hi ha problemes tècnics, Però doncs som- mira, sudem i no ho fem. Però ho intentem fer-ho perquè fem el revisionat dels anteriors programes comentat per nosaltres mateixos Ah, que Cosa guai. que està molt bé. i podeu parlar amb nosaltres allà en directe en el xat i dir hòstia, doncs això no vaig acabar d'entendre què dèieu. I direm, bueno, és que... Tampoc nosaltres. Tampoc no. Jo ni tan sols ho recordava, saps? Hòstia, què és això? Però, Què fèiem aquí? us aconsello que us animeu i ens seguiu a Twitch també. Twitch, la plataforma lila, que dèiem al principi. Hòstia, és veritat que no podia dir el nom aquí a YouTube. És la competència, no ho podíem dir. És igual, És igual, el contingut no és el mateix. Després, quan feu el muntatge, li passes un pito sobre la... Sí, Ja està. a vegades tallem algun tros, perquè... Ens podeu veure pel pi... Bueno, no hem tallat el primer tros Un dia van tallar. Només, o sigui, en 10 programes que s'han emès, només hem tallat una vegada un tros. I perquè es negava l'Holocaust. Si no, pa'lante. Però clar, van dir, ostres, això potser... Va ser un moment... No ho fèiem nosaltres, No, només no, fèiem no, nosaltres. no, me faltaria. Va ser un tercer. Però vam tenir que tallar aquell tros. Vull dir, és que no... Hi ha coses que sí, hi ha coses que bueno... A mi no em talleu, eh? No, on es nega l'Holocaust, no? Directament et pintant de negre. No, de moment no sé crec que com. hagis dit res. Jo això ho decideixo quan monto. I Hòstia. l'altre dia quan vaig muntar vaig dir, això millor ho tallo. És que, perdoneu un moment, ja sé que no té absolutament res a veure amb això, però és que ha dit això de pintem de negre i ja està, i m'ha vingut al cap que a Barcelona la gent estava o sigui, hi havia un Jesucrist negre Ah, que l'han borrat amb la goma? Sí. Sí! que la gent li tenia molta devoció fort, això, i resulta que uns han agafat i anem a netejar-lo una miqueta que està brut i resulta que no era negre, que era blanc. Era blanc, sí. O sigui, Sí, era era negre de la merda que tenia a sobre incorporada els últims 50 anys. És com si de moreneta algú li agafa raspa T'anava a dir ara. Sí. és Es blanca, fessin clar. bé. T'anava a dir ara. No passava el Cuidado mateix amb amb la la moreneta. Que segur Cuidado amb que la sí, moreneta. Sí, és el fum dels Que ciris. no agafeu una goma de borrar i la liem, eh? Jo en tinc cap dubte, és el fum dels ciris. No. Sí que és el fum dels ciris. No, és la fusta que s'envelleix. És com la fusta. No, és el fum dels ciris. Sí, veus, la fusta aquesta és negra, aquesta és blanca, però bueno. Això és- Claro, a veure, això és si la cançó defem i de la la deixem, Madonna. potser sí que acaba blanca, però clar, potser no que... Bueno, a veure, feu el que vulgueu. No. Passa que, esclar, com que Això és el ara... like al prayer de la Madonna, no? Ara amb lo de la història aquesta de la correcció política Exacte. ja no se li podrà dir moreneta perquè no. hi ha gent que se és sent moreneta ofesa. perquè l'Obama ha vingut. És veritat.
Ja, No hagués sigut moreneta, l'Obama no hagués vingut a veure-la. Van a veure la Mercè? No. Avui he vist un Pues ja està, programa... van a veure la moreneta. Van a veure la verge de Salut? No. Van a veure la moreneta. La de la Salut no ho sé. Bueno, perquè- Van No, fer no, la sí. moreneta? És perquè és negra. I la va saludar dient, ei, sister. A partir d'ara serà negra i ja està. No... Això ho ha dit avui el Miga, Jair serà Rodríguez, miga. que sí. No sé, no ho he vist. No serà per això que el Jaduiris aquest... Anem a netejar-lo perquè ho vegi bé l'Obama. Hòstia puta, que és blanc. Que és blanquet. I ha perdut l'interès. Que totalment. Ja està, l'Obama ha dit, vaya Mira verda. aquest cop show. Tothom... Spielberg, si quieres ir, ves tu. La Michelle Obama fent-li coros al... El Bruce. Al Bruce. A mi m'interessa més aquest cap show fent-li coros al Bruce. També. És Però bueno, cap show. això, mira, és el que hi ha. Nosaltres interessem pel Això, cinema, la nosaltres premsa. s'interessen per altres Cada coses. friqui con su tema. Exacte. Els friquis. També un tema per parlar-ne algun dia. Ja en parlarem. Un dia Sí. si parlem dels friquis, us ho convidem també, va. I tant. Nosaltres ens podeu convidar pràcticament a tot. A qualsevol El dia que no trobem conversa convidat us truquem, Podem Mira, parlar de qualsevol Hòsties, cosa. ens Com hem ho quedat teniu? sense Com ho teniu convidats, avui? vinga. Podeu venir? Sí, vinga, ja està. Vinga, endavant. Segons el guió hauríem de parlar d'unicorns, nano. Però m'interessa d'unicorns. Què sembla? Però abans d'això saltaré i parlarem d'això. Vale? Vale, això no és unicorns. Tenim una secció. Tenim Nosaltres moltes quan fem seccions, un programa que no estem acompanyats de convidats, tenim una secció. Avui, com que excepcionalment tenim convidats, tot i ser el dia que en teoria no hauríem de tenir convidats, Molts diem, però millor. com que vam parlar amb vosaltres i vam dir, hòstia, molaria fer un directe amb vosaltres. Millor tenir convidats, Perquè quan no tenim convidats ens desviem d'una manera... Bueno, sí. D'una manera... Mirar un programa del nostre, que Tira, no hi ha era, convidat. a minut 40 no hem dit el tema del que parlàvem. No, això només ha passat una vegada. Sí, bueno, però... Va ser l'aniversari. Home, A l'aniversari, fins a la segona part no vam aconseguir dir el tema. i no vam parlar del tema tampoc. Van dir, parlem de mariachi. Home, no vam parlar del tema. mariachi. Déu-n'hi-do, sort que no vam parlar-ne. A veure, és que el tema... Nosaltres estàvem aquí fins a minuts abans i el tema mariachis tampoc és que... Van cantar un parell de ranxeres. No, Ho vam cantar intentar. no. Bueno, ho vam Però intentar. jo vaig faltar a tota la comunitat mexicana. Sí, i a la francesa, i en Pol la Però, juga. però a la comunitat francesa es pot criticar sempre, home. I Jo és vaig molt cantar l'himne de fàcil, França. està molt a prop, és molt fàcil. Sí, no ho sé. Eh, Jo els vaig defensar, Vaig introduir aquesta secció amb una Mea miqueta culpa. d'èmfasi per ficar així el tot i tal. Les lluminetes i tal. Exacte. I llavors ja expliques de què va i llavors parlem de quina proposta, vale? Vale, guai. Sembla correcte? Perfecte. Ells no ens han entès de res, però endavant. Amb tots vosaltres entrem a la secció Com es diu el teu poble? Bé, els aplaudiments. Sí, és que els aplaudiments han anat com aquests silencis. Vale. Què és això de com es diu el teu poble? Els que ens seguiu ja ho haureu vist diverses vegades. Sí. Tenim una secció que consisteix en... Divulguem... Bueno, fem etimologia lingüística. Exacte. No, etimologia no. No, antropologia. No. No. Un dia ho vam buscar com es deia, espera. quin No, era? són els eufemismes. No, eufemismes no. No. són els... Bònics? No, tampoc. Sí, no. Tenim Són- un nom. Té un... Este. Bueno, és igual, que intentem informar-nos de com es diu a cada poble, en plan, una mica, cada regió. Perquè et facis una idea. Una El primer- expressió determinada, pues, com la diu la Facis una idea, en el primer programa vam dir com li dieu en el vostre poble, que és la manera de dir doncs, com li dius a casa o a la teva ciutat o a la teva regió, X frase, expressió, el primer poble vam dir, el primer programa vam dir com li dieu el Cierra Bares, el Tancabars, no? En el vostre poble, i hi havia aquí. No, doncs nosaltres li diem el El de la coral de mitjanit, de la coral de Magnífic, van dir uns, l'altre el cotxe escombra, escombra, Bueno, en van dir diversos. el de les persianes... Bueno, en tenim Tenim- diversos. sí, tenim versions, Tenim apuntats i en l'últim programa de la temporada Deixem re- aquesta llista que... els repassaré. interessa Sí, fent per recopilatoria. fer-me una Doncs samarreta o alguna cosa. Sí, estem preparant samarretes del programa, Ah, bé. però va fer reportatges d'investigació i em pot arribar una samarreta. Exacte. Quedarà molt professional. Altres expressions que vam proposar, doncs vam proposar com se li diu en el teu poble, Insultar gent... sí, Insults. insults típics, anar al lavabo, saps, allò de està Jordan colgando del aro, Sí, bueno, molt català tot. o vamos asomando en la Casa Blanca. Sí. Què més vam dir? Vam parlar també del... El de les drogues. El de com li diuen en el teu poble, me'n vaig a fotre una clenxa, no? Vull dir, la clàssica pel·lícula on diu me voy a empolvar la nariz i coses d'aquestes, no? Sí.
ja que sou de cinema, doncs aquesta referència us la colo. Sí. Quin altre hem fet? O el de masturbar-se, també. També masturbar-se. És un clàssic. I vam fer, ja està, no? No, ens en falta algun. Hem dit 5, no? Ja. Avui toca el 6. Avui què toca? Falta cap. Bueno, és igual, Anem a parlar d'avui, va, Jordi. D'avui. Avui, de què va? O sigui, oblidem un momentet del tema central del programa. Home, avui t'he sentit, avui. Clar que t'he sentit. Avui t'he sentit. Però no perquè parlem d'unicorns, sinó perquè han vingut ells. Evidentment. Hòstia, Home, també, jo veig... A veure, un moment. Un moment, ja hi som. Jo veig un Jo com unicorn... estos pelos. O sigui, jo veig un unicorn com me l'imaginava jo abans, amb les ales. amb les ales. I aquesta expressió, doncs la podria dir, perquè és que jo veig un unicorn i em cago de por. Exacte, ara ho he dit. No sé si us haurà sentit, però... Em cagaria descalça. Com es diu al teu poble? Cagar-se de por. Allò de... Cagar-se de por o ser el... Fa respecte, ve com el un medica, unicorn i... no? Saps? Com se li diuen al teu poble? Al ser del mateix poble els tres, saltem el Jordi perquè és d'un altre poble. Exacte, que en sigui... De quin poble ets? Perquè estic intentant Jo, pensar en Sant el Joan de les Abadeses. poble d'una banda. Sant Joan de les Abadeses. Hòstia, bueno, Ripoll i Camprodon. després fora de càmera. Capital de Ripollès. No, fora de, Vale, fora de, no, cama, no, fora si de tu càmera has fos d'anar a de dormir, que demà... A Ripoll Ja s'ha anat hi hauria d'haver un treballant, pantano. Encara no hi és, estem fent-lo. Sí, no? Estem fent el projecte d'un pantà. Vale. Bueno, ens estem desviant del tema. Està a punt de proposar el Festival de Terror de Sant Joan. Sí. Camprodon millor. Sí, També. llavors És més tètric, per són molt darrere fan- són molt tenim fantasmes, prou de eh? gent a Sí, dir. sí, No, sí, Són tot molt fantasmes. Bueno, doncs Bueno, a lo que anàvem. a lo que anàvem, que Uns nosaltres càsters. llancem a l'aire a tots aquells que ens escolten, ens segueixen i els que no, que són més, que ens puguin... No, clar, a veure, clar, un moment. Si el planeta hi ha 30 milions de persones, clar que són majories que no ens segueixen. Home, jo és que només dic veritats, Perquè és una veritat com una catedral. I serà sempre així, a més. Però m'agrada llançar-los alguna cosa que no s'hi arribarà mai. Si el 51% del món ens seguís, seria molta gent, Llavors potser no ens tanquen el canal Seria d'Instagram, molts diners, Llavors segur que no. Porque mucha gente mirando los reels d'estos. No, faríem diners, Ens Bueno, podem pagar vosaltres les teniu alguna manera de dir això de cagar-se de por diferent a aquesta? Va, ets un cagueta, que et cagues a les calces, que te va per la pata per abajo, però a part d'això estem... Doncs... Les habituals. Sí, les clàssiques de la regió en la que estem, ojo, que llavors venen els de Lleida i diuen no, si nosaltres aquí els diem d'aquesta altra manera. Exacte. I això és el que esperem, que la gent de Lleida ens escrigui. I la de I Girona, ens digui alguna cosa. i la de Tarragona, i la de... I el Sant Joan de les Abadeses també que digui. També. Els de Sant... Sisplau, gent de Sant Joan de les Abadeses, comenteu alguna cosa. Aquests sí que es miren, molts amics es miren. Home, sí, ojo, tenim espectadors des de Sant Joan. Clar. Sí, hòstia. És més, Com no? la intro... Ja ho sé, ja. Com no? La intro del nostre programa Sí. l'ha fet un noi de Sant Joan de les Abadeses. Ah, molt bé. Sí. Des d'aquí moltes gràcies. Bueno, que jo faig ara un petit comentari. Jordi Esteves diu, Tinc bon família a músic. Sant Joan de les Abadeses, a Ripoll, i ja està. Sí, És el que vull parlar amb aquest Ah, no, senyor. Jo en vaig anar de acabat. colònies una vegada, si compta. Ben fet, molt maco. Ben fet. Bueno, doncs mira. Camprodon hi ha anat molt, 7 cases, Vall d'Er A 2000, Camprodon hi ha galetes. Molló, bueno, Espirba. tota la zona. Sí? Vas a comprar la cuétera. Que per cert, ara vas a comprar la la cuétera. Quina decepció, Tranquil, està passant res. Ja hem parlat d'aquest tema, Sí? Sí, ja està, fora. ja ens podríem centrar en el tema central del programa. Tinc ganes de parlar d'unicorns. Bueno, unicorns. no. Però què creieu? Unicorns amb el corn blanc o rotllo com els estan pintant ara, rotllo arcoiris? No, blanc. Ara jo, blanc bitxuquet. Blanc De fet, mira, jo tinc una amiga que em va ensenyar un llibre un dia, ella de petita es pensava que existien, jo crec que encara existeixen, i era tot de fotografies d'unicorns, fotografies reals d'unicorns. Segurament, sí. Bueno, no sé si és que el que vam fer va ser en Photoshop ficar-li un cuerno o una van fotografiar un dia que ho una van pròtesi trobar a les 3 del o matí que el ningú més sabia. cruel que he escoltat mai, que és, saps que hi ha un allà al nord d'Europa, molt al nord, saps, rotllo Noruega, Suècia... Noruega són molt raros, Finlàndia. I Hi ha unes foques que tenen un cuerno, Sí. que tenen un nom molt raro, Narvals. Narvals. Que diuen que els hi tallaven per enganxar-los als cavalls i així poder tenir unicorns.
Això diuen les males Podria voltes. ser, podria ser. No sé, els narvals són molt raros. Podria ser però- perquè els narvals tenen, la banya que tenen És pot la- arribar a fer fins a 9 metres. Exacte. I és cargolada, que és la típica que ens dibuixen en els Sí, unicorns. aquella que fa així, com una trena, diguéssim. Exacte. No sé, però els noruecs jo els vaig veure amb molt bon rotllo. Sí, allà jugant a cartes... No sé, és que hi he anat 2 vegades, vull dir, em falta un tercer no viatge. sé si heu vist alguna pel·lícula finlandesa últimament. Jo cada diumenge. Bueno, no, ara, cosa curiosa, han estrenat una pel·lícula als cinemes, es diu Sisu. Aquí es pot veure a l'Eix Macià. Aquí se veia es pot veure l'Eix Macià, i que va guanyar el premi a Sitges, el primer premi. No és terror, però és una bestialitat. I surten narvals en banyes. No, no surten narvals amb banyes ni res. A més passa a Finlàndia, no a Noruega, per tant hi ha la... Finlàndia i Noruega són primos hermanos. Si veieu... Vés-hi tu a un noruec i digue-li que... S'ofendrien, és això, lo mismo. S'ofendrien. Sí, no. Bueno, sí, és com... Els catalans i els francesos també són cosins germans. Exacte. I et jugues de que els hi dius a algú i et trencaran la cara. Exacte. Els catalans i els espanyols també els hi dius sois primos hermanos, sí, però lejanos. És igual. Pues això, si veieu aquesta pel·lícula podeu comprovar que la gent del nord d'Europa no són tan macos com diuen. No té pinta. Bueno, deu haver-hi de tot, ja de tot. Jo no em fa gràcia de gent, No fa gràcia. Jo he estat a Suècia, Gens de però gràcia. Per tant, el que tu has dit de que els hi tallaven les banyes, els narvals, jo ho veig perfectament factible. No, els terrons noruecs no farien això. Jo bé. Hi ha opinions contraposades. Perdona, però els tirrons noruecs que tu dius també se'ls va conèixer com a vikingos. Sí. Home, els Els que vaig veure jo pel vikingos- carrer, no sé com se'ls coneixia. Bueno, tu sabràs. No sé, jo no he estat mai allà, però clar, que sàpigues que els vikingos venen d'allà. No fotis. Sí. No ho hagués dit mai. No venien d'Itàlia? No, van arribar a Sicília. Ja, van arribar, però no Van venien arribar a d'allà. Sicília, tens. El No, tanto. que Home, jo i a tenia Canadà. un d'allò de que, a veure, els meus ulls blaus i tal venen de la meva família murciana. I el meu avi era pèl-roig. Bueno, jo ara ho porto pintat, perquè jo de petita era més pèl-roja. I jo sempre pensava que era alguna influència àrab, berber i tal, d'aquella gent. Sí. I després em va arribar un tio que un dia em va explicar que els vikings van arribar a Múrcia. I Sicília, sí, va, Vull home, dir que al final resulta que sí que el de Sueca, que alguna gent em preguntava a l'estiu, potser... Hi ha una teoria que diuen que el basc té procedència vikinga. No, és abans, És un altre. No, hi ha moltes teories. és una teoria entre moltes Els altres que... bascos són un altre món. Ja eren abans, els bascos que vikingos. Sempre hi eren, sempre. Ja hi eren. Sí, els bascos... Sempre hi han set, jo crec que... Sí, sempre hi havia un basco. A mi deu parlar en basc. Són Sí, immortals. no, home, sí, i tant. Sí. A mi deu parlar en basc. I tant. I el karaoke també ho van inventar els bascos. Sí, home. No té cap dubte. Encara que és. Clar, però com que té tantes cas, és que no se ho podien inventar els bascos. És que està claríssim. I tant. Estava allà tallant llenya i van dir, Hola, Aitor, em sap greu. No sabia que dirien això. En tots els respectes pel No, és que basco, que m'estimo molt. tinc un amic que és basc i ara li haig de demanar disculpes, perquè clar... és atlètic. Nosaltres també fem trobades amb els bascos... Jo tinc una amiga basca, però que se'ns ha passat a aquesta banda i està a Vilanova i està més feliç. Ui, tu aquí a reclam. Ella Arregla-lo, a saber on arregla-lo. està, estarà a qualsevol lloc menys habitual. O sigui, és que... Tu no saps que els bascos neixen on volen? Exacte. Sí. Exacte. És que ella era de Vitòria i deia que allò era Mordor i se'n van a viure a Vilanova i no hi ha color. I la comarca. Clar, No hi ha és color. que... Allà hi ha mar, hi ha sol. On estigui el hi ha Mediterrani... Res. Home, clar, és diferent. Però bueno... Jordi... Es menja bé el País Basc. Oh, sí. Es menja bé, es menja bé. Oh, i tant. Que important, això. Més coses, va, Què? vinga. Què més Més deia? preguntes, però si l'entrevista l'hem acabat. L'hem acabat, l'entrevista. Ja està. L'entrevista hauria d'haver acabat a la primera part i l'hem fet... He arribat fins a la segona, per lo que us comentava, no? D'allò que Vale. No, dura el doble, perquè clar... No, a veure... Si teniu vols- més coses a sí, preguntar, si vols et pregunto més. pregunteu, vull dir. A què et dediques? Sí, home. A què em dedico? Ui, no, això no. Ah, no. Això. I tu, Anna? Jo soc actriu. Ah, mira! Vols que bé? Coses interessants. Quina casualitat que vaig rodar una pel·lícula i vam rodar unes quantes escenes en aquest
sí. Hòstia, I meravellós. Tothom graven aquí, I Sí, també sí, era. sí, no sé. Actriu, eh? Sí, sí, sí. On se't pot veure actualment? En algun teatre o alguna cosa? Sí, se'n pot veure a Barcelona, a la Casa Bernard d'Alba, a les Salars. Jo he vist aquesta obra, Jo també la vaig veure, aquesta obra. però la vaig veure fa molts anys. Jo el TNC la vaig No, veure. però fa anys. l'heu d'anar a veure o se l'ha? La meva versió, guai. teniu temps Quin fins setembre. pots preguntar quin personatge fas? Home, si hi ha temps... Depèn del dia. Pam! Vale, quan no ets cover, quin fas? No, jo sóc Angústies, normalment. Vale. I després algun dia puc estar de Ponzi, algun dia puc estar de criada. Si t'has de saber uns quants papers a la vegada. Sí. Me les sé tots. Tots, doncs els saps, clar. La vaig començar a fer el 2009, me'ls sé tots. Llavors, quan mare vas de anar Déu. a veure, no hi eres, eh? No. Un Jo la vaig dels anar a seus- veure allà el Jo 2002, podria 3? ser, vaig anar el 2014. 2015. No, a més nosaltres fem una versió, que la vam començar el 2009, que la vam començar en gires escolars Sí, sí. per adolescents, que Jo quan era adolescent vaig anar-hi. de 60 minuts per 4 actrius i A veure aquesta, ens han vist per tota Catalunya. A veure si l'hauràs vist, ara. Encara m'hauràs crec que la veure aquesta. Perquè érem adolescents, en plan de batxillerat. I què vas gravar aquí? Què vas gravar aquí? Una pel·lícula que es diu L'últim salt, L'últim salt. sí, que és la pel·lícula rodada íntegrament a Sabadell, Ole. estrenada l'any 2022, i vam ser candidats als Gaudí, no vam arribar a ser nominats, però oye, per una pel·li que la vam fer amb 3 duros i mig, està molt bé, i ara està filming, Ah. i està... L'últim salt, eh? Jo m'ho apunto. L'últim salt. Punta. Si et filmin, mira-te-la, no te la perdis. Tot És i que que hauries jo- d'haver anat a l'estrena al cine, però bueno, és igual, perquè va ser una estrena bastant limitada, però... És que ningú em va avisar. No sé què té. Era... Que va ser una estrena Demasiada molt gente. limitada, 2 dies va estar aquí a Sabadell, 4 dies a Barcelona, I tot i així, era candidata per Gaudí. sí, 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 sí. És a dir, ojo, amb tan poca estrena Tenia bé, i ja tenia Exacte. una projecció important. I podríem dir que som la pel·lícula catalana sobre temàtica LGTBI més estrenada a festivals de Sud-amèrica. Ah, o sigui que té temàtica LGTBI. I a Sud-amèrica. A Sud-amèrica s'ha vist a Paraguai i s'ha vist a 2 o 3 festivals més. De fet, es va veure abans allà que a Sabadell. Hòstia. Havent estat rodada a Sabadell, eh? Sí, exacte. Clar que sí, així no fan les coses aquí. Vull dir, Sí, Sabadell. Sí, sí, Així són les coses. l'Ajuntament de Sabadell sempre ajuda a la cultura de Sabadell. Bueno, si serem la capital cultural. Capital Cultural 2024. Bueno, en fi, sí. Sí, sí, sí. Que sembli mentida Des és... d'aquí, records de l'Ajuntament. Comprensió. Amb carinyo. Doncs nois, nosaltres només ens queda dir que, sisplau, comenteu el programa, esperem que us hagi agradat. Subscriveu-vos. Subscriviu-vos tant al YouTube, a la plataforma morada, a les nostres xarxes socials que tornaran a sortir per aquí, com són Twitter, Instagram... Facebook no en tenim allà, és molt bon. No, Facebook no. Jo estava a favor, Podríem fer un perfil. L'altre dia vaig veure un programa. m'agrada. És que estic a la secció aquí de... Ara t'anava a dir, L'antiguitat. t'anava a dir una cosa, però clar, ja ho han fet. Jo segueixo molt un podcast que es diu Les Fresques, Helena. ja, de la nostra bona amiga, que és l'Helena, i me'l segueixo i l'altre dia, en directe, van fer-se un perfil de Tinder Oh! per veure el que hi havia, no? En el, Per tant, això. podem veure, Ui, està com molt va? veure el mercat de Sabadell com està. Clar, no les voldria copiar, però igual que tenim 4 TVs a Twitter i tal, podríem tenir 4 TVs a Tinder. Però hem de crear un nom de persones. No. Vull dir, ningú es tirarà la canya. No, Si clar, dius 4 TV, ningú et Clar. tirarà la canya. Oh, però és que és, no sé, ho van fer com un experiment, va ser divertit. Bueno, però Vaig instal·lar-me l'aplicació, em vaig fer un perfil per veure si coincidíem, no vam coincidir. No, Aquesta aplicació està mal feta. clarament. Espero que no fos per qüestions d'edat. No, Xavi, no. També podria ser perquè els vells no ens hi volen, no, Tinder. A vegades passa. Sí, és que ja Diu, tinc... no, usted es demasiado grande para Tinder. Uf, que bonic. Fora. Va, abans de deprimir-nos, no soc tan vell, que jo només tinc 25. Sí. 25, també. és 20. Que som de la mateixa edat, Jordi? Sí, sí. 25, Anem junts a 25, escola. 25 i 25. Clar. Tots som de 25. Si tots tinguéssim 25, Anem a escola junts sumaríem tots. molt menys del que si ens suméssim tots ara. Vale? Però molt menys. No per culpa meva, eh? No, ni ja- per meva, sisplau, per favor. I per meu encara menys, mare de Déu. És per culpa del Jordi. Soc un jovenet. Culpa meva. És ell que ens tira la mitjana. Exacte. és que- Bueno, dit això, sisplau, si us agrada el programa,
seguiu-nos, comenteu... I si no també. Si no us agrada també. Si no us agrada també ho comenteu. I si nosaltres no ens agrada el comentari, el borrem. Que maco? O no, aquí hi ha d'allò, jo estic traient un filón, dels comentaris negatius. Sí, ajuden també a pujar, perquè tu els hi contestes, et contesten, els contesten... Nosaltres cada any al festival fem una enquesta que és anònima i la gent ens pot dir el que li ha agradat, el que no li ha agradat, els fem certes preguntes. Aquest any m'han massacrat. O sigui, aquest any em vaig d'allò com a presentadora, copresentadora amb el David. I, bueno, el David no l'hem dit res, però a mi m'han dit grotesca, lamentable, los chistes de la presentadora... l'hem tirat bif. No, han anat amb mi a saco. Lo qual explica el cartellet que hem posat a l'inici del programa. I jo l'any que ve presentaré el festival amb una samarreta que posi grotesca i lamentable. Digueu-me més coses que tinc la porta darrere de l'esquena. Home, si volen algo grotesc, convideu-nos l'any que ve i veuràs tu el que és presentar algo grotesc. Sí, exacte. Ja ho veurem. Doncs res, entrem a l'última secció del programa, Jordi. La presentes tu? És la meva preferida, aquesta. Doncs endavant, tot per tu. És tard i vol ploure. Doncs aquesta és l'última secció del programa per una senzilla raó. Perquè el programa s'ha acabat, senyors. Gràcies per haver-nos escoltat i seguit. Gràcies per haver vingut, ens ho hem passat molt bé amb vosaltres. Esperem que no sigui l'última vegada que ens veiem aquí. I quan vulgueu, quan tingueu, jo què sé, tenim ganes d'explicar alguna cosa... Vinga. Aquí estem. Esteu avorrits, tots tenim son aquesta. Doncs aquí estem. Ràpid. Gràcies per tot i ens veiem la setmana que ve. Apa-li, adeu!